tindre de ser tarragonins. Fruïu d'aquesta festa, la festa és vostra, els carrers són vostres. Visca Santa Tecla! Thank you.
ets patrimoni mundial. Terra escollida pel gran imperi dels romans. Imperial Tàrraco, les teves patxes són basades pel nostre estima mar, el blau mediterrani del gran imperi romà. Un temps va ser la capital per Florida i Florida, és fama internacional.